Bona tarda a tothom. Digníssimes autoritats, era el que se solia dir en els temps en què jo era jove. Ens en acompanyen moltes i els agraïm molt la seva presència i, per tant, no faré la enumeració de totes elles. També sí que faig una referència als exconsellers i conselleres que també ens han volgut acompanyar avui aquí. En els patrons i membres del Consell Assessor de la Fundació i els amics i amigues que avui ens acompanyen en aquest acte. Alguns de vosaltres recordareu que ara fa 4 anys aquí mateix vam fer la presentació d'un volum titulat Pasqual Maragall, Pensament i Acció, que era un recorria l'itinerari del pensament d'en Pasqual Maragall a través dels seus escrits, alguns publicats, altres inèdits, i ens donava una panoràmica de la seva reflexió i com això havia anat projectant-se sobre la seva actuació política. Aquest llibre ens va provocar uns quants la convicció de que era necessari fer-ne un altre sobre l'obra de govern de Pasqual Maragall a la presidència de la Generalitat. Per quina raó, alguns ja la podeu imaginar o intuir, teníem i tenim la impressió que que aquella etapa curta d'una llarga carrera política no havia estat gaire ben tractada, per dir-ho eufemísticament. No havia estat gaire ben tractada perquè no havia rebut gaire atenció i quan l'havia rebuda, més aviat havia estat o per menys tenir-la o fins i tot per denigrar-la. Per això ens semblava que convenia fer un exercici sustentat amb arguments sobre el que es va fer durant aquells anys de govern a la Generalitat. El títol del llibre diu Maragall i les polítiques del canvi. Ens ha semblat que l'important era prestar atenció a les polítiques del canvi. Recordareu que el canvi era l'eslògan que presidia l'esforç de Maragall per arribar a la presidència i també al mateix temps el que caracteritzava la seva actuació en aquell moment. Canvi no en els partits ni en les persones solament, sinó canvi en el contingut de les polítiques. Canvi en el contingut de les polítiques i en la manera d'aplicar-les. Crec que el que va fer Maragall durant aquells anys i va continuar el govern del president Montilla mereix atenció. Mereix atenció perquè, entre altres coses, ens permet, quan un s'ho mira de prop, ens permet desmentir el tòpic de que no hi ha diferències entre les polítiques de dretes i les polítiques d'esquerres. Potser no hi ha prou diferència ni sempre com a alguns els agradaria, però diferència, al cap a la fi, hi és. I això ens ho deia fa uns anys en un article contemporani del govern tripartit que va escriure l'Oriol Buigues, el qual vull recordar avui com a amic de la Fundació. Els autors del volum han fet el seu treball, el seu exercici, l'han fet amb competència professional i amb un cert distanciament generacional i emocional, perquè són persones que no van tenir un paper en aquell moment, més que en tot cas d'observadors interessats. I els agraïm el seu esforç. Ha sigut un esforç que s'ha portat a terme en un període relativament curt, han complert escrupolosament els terminis que els s'hi van marcar i el resultat l'apreciaran els lectors, però em sembla que és un resultat valuós. Aquest agraïment s'extén, òbviament, també a l'editor de l'obra, que és autor del capítol introductori, i al coordinador del projecte editorial, que és també el coordinador del programa Llegat Pasqual Maragall. Hi ha hagut, igualment, un grup de seguiment integrat per 4 persones, 2 del patronat de la Fundació i 2 del seu consell assessor, que han seguit aquest procés, l'han seguit i han interactuat amb els autors. De manera molt particular, lògicament, vull fer constar l'agraïment de la Fundació Catalunya Europa a Ricardo Rodrigo.
Ricardo Rodrigo és patró de la nostra fundació, però sobretot és amic i còmplice imprescindible de totes les nostres aventures editorials. I li vull donar les gràcies d'una manera molt sincera. Està dedicat també el llibre a la memòria de Diana Garrigosa, presidenta que era de la Fundació en el moment en què vam engegar aquesta iniciativa de construir aquesta obra. Ella, no cal explicar-ho aquí, va ser l'acompanyant permanent de Pasqual en totes les seves peripècies polítiques i també en la seva estada al govern de la Generalitat, una Generalitat que ella mai va tenir la temptació d'apropiar-se-la com casa seva. Ja sabeu que la Fundació Catalunya Europa intenta avançar en les línies que va marcar el seu fundador. Són línies que creiem que tenen vigència sempre i quan sabem adaptar-les a la societat, als canvis de la societat avui dia. Nosaltres creiem que hi ha bastanta gent, no sé quants, aquí n'hi ha uns quants, però hi ha bastanta gent que participa d'aquella convicció i d'aquell esperit polític de Maragall i convé també que tinguin una presència pública en el moment en què calgui. Una presència pública, em refereixo, com a ciutadans actius, no forçosament de representació institucional, sinó com a ciutadans actius. Són gent que aposta per tenir un país, una societat més justa, més pròspera, més tolerant, més respectuosa, que al fi i al cap vol dir qualitat democràtica. A tots ells els agraïm el seu suport i els n'hi demanem més. Els hi demanem més suport en forma de propostes, d'iniciatives, d'idees i també, inevitablement, de recursos econòmics i materials. Comptem amb les de les institucions, i ho vull dir aquí expressament i agrair-ho, de la Presidència de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, de la Diputació de Barcelona, d'altres fundacions públiques i privades. Catalunya Europa es manté gràcies a el suport que li donen aquestes entitats. I finalment, agraeixo la col·laboració generosa dels qui participaran en l'acte de presentació i estic segur que les seves intervencions seran estimulants per a tots nosaltres, per incitar-nos a la lectura de llibres si no ho hem fet i per discutir amb ells probablement en alguns punts. A la seva manera, em sembla que la seva intervenció podrà confirmar el testimoni d'un poeta que he incorporat en la presentació del llibre i que podem aplicar, em sembla que podem aplicar a l'obra política de Pasqual Maragall. Diu T.C. Eliot en un dels seus quatre quartets: el que podia haver estat i el que ha estat assenyalen una finalitat, un objectiu, que ens és sempre present. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs comencem aquest acte de presentació del llibre, que vol ser una conversa al voltant del llibre, i per això hem convidat tres politòlegs que, havent-se llegit el llibre, ens faran les reflexions pertinents i, com deia el Josep Maria, després podem abordar diferents temes que ens permetin abocar l'etapa de Pasqual Maragall a la presidència de la Generalitat. Estan saludades les autoritats, per tant, no ho faré, si m'agradaria saludar els fills d'en Pasqual, perquè sempre veure-us és abocar la vostra mare, Cristina Iri, per la semblança evident, i en Guillem, i llavors volia dir-vos que m'agrada tenir-vos a primera fila i que espero que l'acte estigui a l'alçada del que esperàveu, que un sempre quan li encarreguen aquestes coses pateix perquè diu tant de bo estigui a l'alçada del que tots vosaltres espereu. Tres politòlegs, us deia. Començaré per en Toni. Si us sembla bé, Toni Rodon, ell és professor de la Universitat Pompeu Fabra i politòleg. I Toni, a tu et toca començar i explicar-nos. Em tiraré endavant perquè si no... No ens veiem, No m'agrada no tenir el contacte visual. No. Primer us vull preguntar què us ha semblat el llibre. I si heu descobert
alguna cosa que no coneixíeu de l'etapa de Maragall. Toni. Bé, primer, en primer lloc, molt bona nit a tothom. Gràcies, Gemma, per la pregunta. Moltes gràcies a RBA. També un plaer conèixer la família Maragall. També un plaer conèixer els autors d'aquest llibre fantàstic, del qual parlarem d'aquí una estona. I també, evidentment, gràcies a la Fundació Catalunya Europa per pensar en fer aquests llibres. A vegades és més difícil pensar que s'ha de fer que no pas fer-lo. Tot i que, evidentment, fer un llibre de 460 i pico pàgines i un annex molt llarg, doncs, evidentment, tampoc és senzill. Si hagués de resumir el llibre amb una paraula i sense ànims de ser molt pilota, el llibre és fantàstic. Per tant, el recomano a tots vostès que l'adquireixin i que el comprin, perquè és un molt bon resum de l'etapa que vam viure a partir del 2003, però no només, perquè hi ha algunes pinzellades del passat, però també deixa apuntades moltes qüestions que després han succeït en els anys que hem viscut més recents de la política catalana. A més, és un llibre que està dividit en quatre parts. Cadascuna de les parts toca un tema diferent. Es parla de política, es parla d'economia, de drets socials i de polítiques territorials. Per tant, poden fer allò que sovint es fa, que si no els interessa tot i només volen anar a una part, doncs començar per aquella part i després acabar de tenir la visió una mica més de conjunt. A més, per si no en tenen prou, té un annex fantàstic, que potser és una mica més pels friquis com jo, que poden accedir-hi a través d'un QR i que aporta molta més informació sobre aquesta etapa concreta de la política catalana. Dit això, i per posar-me potser una mica més introspectiu, a mi el llibre m'ha despertat, diguéssim, tres tipus o mena de sentiments. En primer lloc, nostàlgia. En segon lloc, una mica de curiositat intel·lectual sobre el pes del passat. I després, una cosa que he anomenat, i que ara explicaré què vol dir, una mena de pensament contrafactual. Ara explicaré què vol dir. Començo per la nostàlgia. La nostàlgia, en aquest cas, no tan política, que també després ja en parlarem una estona més, sinó potser una mica més personal. Jo l'any 2003 és precisament quan vaig començar la llicenciatura en Ciències Polítiques i de l'Administració i recordaré tota la vida quan es va anunciar el govern tripartit. Jo estava al tren a la R1 de Mataró a Barcelona, que ja anava tard a aquelles èpoques, i recordo precisament aquell moment. Era una època de canvis, era una època que moltes qüestions van canviar i en el fons em va fer pensar de seguida en una cosa que vam aprendre a la carrera, que és un concepte, i em perdó pel tecnicisme aquestes hores, que els politòlegs anomenem com a anys impressionables. Què són els anys impressionables? Aquests anys impressionables és un constructe teòric que, de fet, ve de la psicologia, però que els politòlegs hem manllevat una mica, que ve a dir que allò que passa quan tenim entre 16 i 23 anys, més o menys, any amunt, any avall, marca una mica la ideologia de les persones, les preferències polítiques per la resta de la seva vida. Jo tenia aquella edat, i en certa manera, llegir el llibre m'ha preguntat si jo, però també tota la generació que ara, diguéssim, estem pujant, vam formar les preferències polítiques a favor o en contra, això que depèn de qui li hagi tocat, precisament arran de tots aquells fenòmens i de tots aquells fets que vam viure a partir del 2003 cap endavant. Després, el segon punt és això que anomenava curiositat intel·lectual per com els fets del passat afecten el futur. Aquesta idea del pes del llarg termini, el pes de les espatlles dels gegants, que molt sovint, que diria Newton, ens situem tots plegats. Maragall, el seu govern, va implementar moltes mesures, moltes polítiques, algunes, diguéssim, que podríem anomenar de baixa política, de política petita, si volen, tot i que a mi no m'ha agradat mai el terme, però que són molt importants, de millora de la vida a poc, altres polítiques una miqueta més grans que tenen en el llibre, i que això, en el fons, moltes d'elles han acabat tenint un impacte importantíssim en la vida catalana dels anys que han vingut després. Hom es pregunta, per exemple, si moltes de les polítiques que van sorgir en aquella època i que en el fons van tenir una mena de mandat convuls, haguessin anat d'alguna altra manera, què és el que viuríem avui en dia. I precisament l'últim punt és aquesta idea del contrafactual, que és una mena d'imaginari d'un món de què és el que hauria passat si, que és aquesta ucronia, que com a mínim a mi és un sentiment que em va despertar quan estava llegint el llibre.
què hauria passat si el govern Maragall hagués durat més? No? Òbviament, això no ho sabem, perquè la història és una i no una altra, i per tant no la podem rebobinar, però sí que, com a mínim a mi personalment, a mesura que vas llegint el llibre, doncs és una sensació que vas tenint. En tot cas, per resumir i tancar aquesta primera intervenció, de nou, el resum seria comprin el llibre, perquè val la pena i és interessant. Gràcies. Molt bé, Toni, gràcies. M'he anat apuntant coses. Vés-te pensant, què hauria passat si el govern Maragall hagués durat més. Després podem desenvolupar-ho. Paola, m'agradaria sentir-te tu ara. La Paola Locascio és politòloga, és historiadora, és vicedirectora del Centre d'Estudis Històrics Internacionals de la Universitat de Barcelona i professora de la mateixa universitat. I Paola, et faig la mateixa pregunta. Què t'ha semblat el llibre i què t'ha provocat la seva lectura? Bé, primer de tot, moltes gràcies per la invitació. Realment és un luxe haver pogut llegir aquest llibre i compartir, diguéssim, alguna reflexió amb totes vosaltres aquesta tarda. Jo potser sóc una mica, tampoc tant, una mica més gran que el Toni. I potser ja no estava en els anys impressionable, no? Ja estava impressionada de casa, no? Per dir-ho així. Però sí que recordo, diguéssim, com una època molt... De molta carn al foc, per dir-ho així. Llavors, per enllaçar en la pregunta que em feia ara la Gemma, la primera cosa que m'ha despertat és la quantitat de polítiques dutes a terme i també el prestigi que se li va intentar donar a les institucions catalanes. És a dir, la idea de que tu tens un poder, tens unes competències, que són moltes, i les fas servir per intentar resoldre els problemes de la gent. Després, evidentment, cadascú té receptes d'un tipus o d'un altre per intentar resoldre. Però, en tot cas, d'intentar fer bona política, no? De creure's aquesta cosa de que les institucions són una cosa important i que impacten a la vida de la gent. I hi ha una cosa, un detall, que és bastant evident, compreu el llibre i a més de llegir-ho tot, hi ha una secció que és molt interessant de fotos. Llavors, quan es miren aquestes fotos, a mi el que em va impactar és el nivell, per dir-ho així, de la gent amb qui es trobaven els membres del govern. Hi ha fotos amb representants de les Nacions Unides, no? Hi ha fotos sobre reptes importants, signatures de pactes nacionals, no? Inauguracions d'obres o d'infraestructures que són central pel nostre país, però també el que m'ha semblat molt interessant és l'amplitud de la gent que surten aquestes fotos. Són fotos molt inclusives. Hi ha fotos en les quals pràcticament surten moltíssims i moltíssimes representants d'aquest país, que jo crec que són, bueno, és un tema també de prestigiar les institucions. La segona cosa que realment potser no hi havia caigut molt i realment aquest llibre jo crec que ho posa molt en valor i em va impactar llegir-ho tot seguit, és el projecte de regeneració democràtica que tenia aquell govern, perquè sí que hi ha tota una sèrie de temes que van des de l'esclerotització dels partits, la democràcia participativa, no, etcètera, tota una sèrie de temes que aquell govern, per dir-ho així, va veure i que després seran objecte, per dir-ho així, de moviments socials molt importants uns anys després. És a dir, que quan ve la crisi tot això esclata, però el que el govern havia vist era una sèrie, diguéssim, de qüestions de com funcionava la democràcia s'havien de modernitzar. La tercera, només són quatre, no us preocupeu. La tercera que m'ha despertat més aviat preguntes, la Gemma no ho ha dit tot, o millor dit, sí que ho ha dit. Jo soc politòloga de formació de base, però soc doctora en història i soc trànsfuga, o soc híbrida, o digueu-hi com vulgueu. És a dir, m'he mogut sempre entre aquestes dues disciplines i, per tant, reivindico, per dir-ho així, el valor d'estar entre dos aigües, per dir-ho així. Llavors, quan tu veus això mirant endarrere, et fas preguntes sobre quines perioditzacions s'haurien de fer servir. Perquè a l'hora de veritat, si s'analitzen les polítiques que es detallen en aquest llibre, hauríem d'arribar pràcticament fins a 2010. Perquè hi ha un nivell, per dir-ho així, de continuïtat
d'aquestes polítiques, que és bastant ampli. Es podrien fer preguntes, diguéssim, si en d'altres aspectes les prioritzacions podrien ser diferents, però ho deixo, per dir-ho així, al debat. No? I finalment, i aquí venim una mica al camí, diguéssim, més personalment, pel tipus d'estudis que he fet o pel que m'ha interessat, que el govern de Maragall, el govern del canvi, els governs catalanistes d'esquerra trenquen amb una manera d'imaginar-se el país, amb un projecte nacional que, bueno, ho sabeu, no? que va durar molt, molt de temps, i trenquen algunes dimensions que jo crec que són importants. No? Els sectors socials al qual parla, la concepció del territori, tothom sap que com organitzem el territori genera, no?, imaginaris, la relació amb Espanya, evidentment hi ha tota una part sobre, no?, sobre l'Estatut que és molt important, i no només amb Espanya sinó que amb Europa, és a dir, que havia de ser Catalunya en aquest escenari. No? I per tant, l'altra cosa que m'ha despertat és fins a quin punt, no?, aquest trencament d'aquella concepció ha tingut una oportunitat de quallar, consolidar-se, no?, i potser una mica el que deia abans el Josep Maria, diguéssim, va una mica en aquest sentit, no?, ha obert una possibilitat, i la pregunta és a veure què es fa després. Molt bé, després també ho reprenem. Doncs l'Oriol Bartomeu, també politòleg, professor de l'Autònoma. Oriol, ets el tercer i ens has de dir també, et demano la teva opinió del llibre, de la lectura del llibre. Gràcies. Bueno, gràcies a la Fundació per la invitació, a RBA per acollir-nos i a tots vosaltres per ser aquí. A mi m'agrada molt perquè em pensava que jo diria una cosa molt aberrant, però no, veig que tots diem la mateixa cosa aberrant. A mi aquest llibre m'ha despertat, o sigui, vaig acabar el llibre i vaig tenir també un sentiment de nostàlgia. Jo no estava en els anys impressionables, ja havia passat els anys impressionables, però és veritat que el període 2003-2004 té alguna cosa d'impressionable. Diguem, van passar moltes coses de llavors. Jo crec que és un llibre que té moltes virtuts, gràcies principalment als seus autors, que són els responsables de la cosa, però una de les virtuts és convertir un llibre que en principi és un recull d'unes polítiques d'un govern, i per tant, així d'entrada pots pensar, ostres, Déu-n'hi-do, converteix això en un autèntic flashback. És a dir, és una obra immersiva, llegeixes aquest llibre i et transportes, almenys a mi m'ha passat, i celebro que el Toni també, perquè el qual em fa sentir menys raro, et transporta absolutament al període. I et veus transportat tu mateix i et trobes immers en el període del govern Maragall, i t'hi veus. Recordes, diguem, és molt curiós, saps que aquelles coses les recordes, però són una mena de records que tenies en una part del cervell que no saps que la tenies. I el llibre té una capacitat d'extreure't, de treure't els records i de fer-te els presents. I en aquest sentit, jo crec que és molt maco que precisament un llibre que d'entrada ha de ser un llibre molt, si voleu, molt escèptic, molt de polítiques, tingui aquesta capacitat de portar-te. I jo crec que això són els autors. És realment un llibre immersiu sobre un moment d'una experiència col·lectiva del país, que a més va ser una experiència com molt, molt punyent. Jo he de dir que vaig tancar el llibre i per una part hi havia la nostàlgia, per l'altra, francament, provoca mala llet. Vull dir, ja, compris el llibre, llegeixis el llibre, però, diguem, per alguns de nosaltres, per alguns dels que van viure el període, ojo, que això, hauria d'haver-hi aquí una banda que digués, ojo, aquest llibre provoca mala llet. Per què? Bàsicament perquè el llibre, hi ha una cosa que és certa, que el llibre està articulat en capítols, cada capítol té unes característiques, és a dir, tracten el capítol de la Gemma Ubassart, és l'Estatut i la regeneració democràtica, el Carles Rivera parla de l'economia, la Júlia, la Miralles d'Imperial, la Júlia parla de les polítiques socials.
Diguem que aquí hi ha un deix bastant important. I el Joan Vicente té tot un capítol sobre territori. En principi, diguem, són parts que en qualsevol altre llibre no es parlarien. I realment al llibre hi ha un fil conductor al llarg de tot el llibre, des de les primeres pàgines del professor Vallès fins a l'epíleg, que jo diria, jo he detectat, diguem, tres fils. Ambició, en tots, al llarg de tot el llibre, el que s'explica és una història d'ambició. Hi ha una ambició prèvia a les polítiques. Aquestes polítiques no sorgeixen del no-res i és en aquest sentit que el llibre lliga amb l'altre llibre de Pasqual Maragall, Pensament i acció. Diguem, en el fons és la posada en marxa d'aquells pensaments de Pasqual Maragall. Per tant, hi ha una ambició de vegades fora assenyada. Diguem, sembla que és el Josep Maria Vallès que diu, home, potser ens vam passar volent tantes coses, però una ambició que en qualsevol cas desmenteix absolutament la caricatura aquesta d'un govern que improvisa. No, aquí hi ha tot un pensament darrere. El segon element que creua tot el llibre, el canvi. És un, diguem, en aquest flashback, en aquest recuperar la memòria, és impressionant, com deia la Paola, la quantitat de coses que es fan. A més, un canvi que no és només una alternança. No és un canvi de govern, no és un canvi de partits. És un canvi. És un canvi en les polítiques i en la manera de fer, i és un canvi en la concepció del país. I en aquest sentit és un canvi de fons. I finalment hi ha la frustració, i de quin venia a mi la mala llet. Frustració que també espunta tot el llibre. La cosa aquesta d'oportunitat perduda, la cosa aquesta d'oda inacabada, com escrivia el mateix Maragall, la sensació aquesta de la brevetat de l'experiència, potser, les resistències que va trobar l'experiència del tripartit, dels tripartits, i la sensació aquesta de tantes i tantes coses que van quedar per fer o a mig fer i que després, diguem, no s'han seguit. En aquest sentit, ostres, de debò, és un llibre que així d'entrada, perdoneu, us pot semblar una mica com, uf, no? És, en el fons és un recull de polítiques, però que, caram, els autors han aconseguit donar-li un sentit d'obra completa, i ja us dic, prepareu-vos pel viatge al passat. Clar, algú que baixés, que arribés ara a aquest auditori i no conegui la història del nostre país, podria dir, per què parlen d'aquesta manera de l'arribada d'un president? Home, parlem d'aquesta manera perquè l'any 2003 Catalunya portava 23 anys d'un mateix govern convergent. Si vosaltres parlàveu de si us va impressionar o no, imagineu si va impressionar algú del món convergent que veia aquesta arribada fins i tot com restant-li legitimitat. No sé si Paola ho podríem... I ara ja farem conversa. Paola, tu que coneixes molt bé aquest món anterior a Maragall, ets una estudiosa de la figura de Pujol, com rep el món convergent l'arribada de Maragall, fins i tot arribant a sentir frases com la de la mateixa Marta Ferrusola dient és com si ens entressin a robar a casa. Com rep aquest món? La resposta més sintètica és malament o fatal. No sé, pots escollir entre malament o fatal. Però jo crec que aquí, més enllà, diguéssim, de la caricatura, jo... si es repassa, per dir-ho així, la premsa d'aquell moment, hi ha un punt d'incredulitat. Hi ha un punt d'incredulitat. És a dir, hi ha un moment bastant llarg de negociacions fins que s'acaba fent el tripartit. I jo crec que també amb una ceguera que depèn de tota la legislatura anterior, perquè en realitat els consensos que finalment donaran peu al tripartit es fan a la legislatura 99-2003, que és una legislatura en la qual... substancialment el que es dedica a fer el president Pujol i Convergència és instrumentar la successió del president. Llavors és una legislatura que des d'un punt de vista, diguéssim, del pols, del pulso, del govern
i del Parlament és bastant fluixa, no? Perquè el tema és com fer aquesta transició. Llavors, quan arriba el canvi, és a dir, no es veuen venir de que això seria possible, i a més crec que allà comença també una... potser havia començat abans, però segurament allà es fa molt patent una guerra entre el món convergent i el món que després serà Esquerra Republicana, que en bona part, per dir-ho així, arriba pràcticament fins als nostres dies. No? Llavors jo crec que en aquell moment hi ha aquesta sensació de que no és possible perdre el govern del país, i hi ha també un moment de fortíssima desorientació. Perquè jo recordo en aquell moment també molt discurs a la premsa sobre el fet de que Convergència i Unió no podia sobreviure fora del govern. Aquest és un discurs que en aquell moment es feia molt. El partit fora del govern pues no sobreviurà. I el diagnòstic, per dir-ho així, era equivocat, perquè hem vist que no només va sobreviure, sinó que la qüestió de com recuperar el govern va acabar sent la nota política més important d'aquella reconstrucció. Mm-hmm. És a dir, no podem interpretar el lideratge de Mas, i jo m'atreveria a dir, i aquí estic en públic, ho diré, tot el que passa després, tot el que passa després pràcticament fins als nostres dies, sense entendre aquesta reconstrucció que es fa a partir d'aquesta voluntat de recuperar el control de les institucions catalanes. Entre altres coses, perquè és veritat que el pujolisme es construeix a partir de les institucions, no fora, sinó a partir de les institucions. Per tant, la qüestió de control de les institucions és una qüestió d'aquella part política que és fonamental. Toni, tu arribes a dir, és molt interessant, que a nivell electoral, dius, la presidència de Maragall és l'última del món d'ahir. És a dir, dels patrons de vot que havien distingit Catalunya tradicionalment. Penso que sí, podem continuar amb això. A veure, és una mica dràstic posar, evidentment, aquest abans i després, però sí que quan amplies el focus es veu un cert període de transició en aquest període de Maragall i després del president Montilla cap endavant. En el fons, jo sempre explico així, una mica per provocar els meus estudiants, que quan havies d'explicar la política catalana abans del 2003, o abans del 2006, de fet, era molt fàcil, perquè només deies vot dual i abstenció diferencial i s'acabava la classe de política catalana. No? Hi havia dos partits, uns a les generals, les altres a les autonòmiques, i fins aquí la història. No? Segurament els meus companys també tenien aquesta experiència. A partir d'aquest període les coses comencen a canviar, el sistema de partits es comença a fragmentar i, en certa manera, vist també amb aquesta perspectiva de vol d'ocells, si vols, és veritat que el període de Maragall és l'últim gran xoc estratègic entre dues maneres molt diferents de veure el país que havien subsistit a Catalunya, diguéssim, des del període de la transició. És l'última gran batalla entre els dos grans actors de la política catalana fins a aquell moment. Dos actors que, amb moltes visions diferents de fer, de planificar i de pensar, amb moltes maneres diferents de fer les qüestions, i que havien tingut doncs, molts escenaris de confrontació electoral durant un període molt intens, i que en aquest període final, doncs, en certa manera, tenen aquest xoc abans d'inaugurar aquesta nova Catalunya, que és la Catalunya que hem viscut en els últims anys. En el fons, i una mica lligant-ho al que deia la Paola, amb el qual ja estic d'acord, és que el govern de Maragall, tot i que dura molt poc, jo estic totalment d'acord que s'estaven molt de temps preparant. És a dir, hi ha una visió estratègica de país molt important al darrere. Hi ha un pòsit intel·lectual, un substrat d'idees, de conceptes, de maneres de fer, el fer, planificar, pensar, que s'havia portat molts anys pensant i debatint i proposant, que s'intenta aplicar durant aquests 3 anys. I per dir-ho una mica com els autors del llibre, que una mica també felicitar-los perquè són molt sincers durant el llibre. Hi ha moltes vegades que quan es llegeix el llibre diuen i això es va aconseguir parcialment, això no es va arribar a aconseguir gens, i això fa crear aquesta sensació que ells ho diuen moltes vegades, però jo he agafat una frase, en aquest cas, que era de la Gemma Ubasart, que diu es va aconseguir més del que s'ha dit i menys del que volien els seus protagonistes. No? Per què? Doncs perquè hi havia aquest
trànsit de tant de temps preparant-se que a l'hora d'arribar al moment, en aquesta última gran batalla electoral i política i d'idees i d'estratègia, que va durar poc, però que en la gran mirada de les coses, en el fons el que es va fer va ser molt, molt més del que probablement la història després doncs, ens ha deixat. Toni, ja que has dit per dues vegades, va durar poc, va durar poc. Oriol, si un estudiant a la teva classe et pregunta per què va durar tan poc, què li contestes? Ostres, vale. Sense pensar-ho. Quantes hores tenim? No, què li contestes? Un canvi tan malalt, una vocació que tenia de canvi històric. Per què dura tan poc? Per diverses coses. Jo crec que l'epíleg del llibre fa una certa llista de la cosa. Dura poc. Primer, per les... Segurament... perquè no es té en compte l'equilibri de forces. Segurament perquè s'arriba ja a una situació l'any 2003 que no és la situació del 99. Diguem, jo crec que tots... La sensació aquesta d'oportunitat perduda és també una sensació de quina llàstima aquell escó del 99. Perquè va anar d'un escó, que és l'escó de Reus. És igual, ja, això ja està dit. Tothom diu allò, si féssim allò la contrafactual, no? I si el tripartit hagués pogut arribar al 99 i no al 2003 i tots tenim aquesta idea de hagués durat més. No ho sé. El tripartit va fer front a situacions molt complicades i jo crec que un dels elements, una de les resistències més grans en contra dels governs catalanistes i d'esquerres va ser la qüestió aquesta de la patrimonialització de les institucions catalanes per part d'unes determinades forces polítiques. És a dir, durant 23 anys s'havia anat construint un, i em perdonareu la paraula, un relat en el qual Catalunya era, o sigui, l'associació entre Catalunya i una determinada força política era simbiòtica. Qui podia parlar en nom de Catalunya? Una determinada força política. Això, més enllà de ser una estratègia d'aquesta força política, jo crec que durant els anys 80 i 90 es va anar calant en l'imaginari del país sencer. D'aquesta manera, quan entra el tripartit, és veritat que hi ha una certa sensació de això no pot ser, perquè què fan aquesta gent? I és una sensació que el president Montilla recull, diguem, no només l'experiència Maragall, sinó també l'experiència del següent tripartit. De tal manera que jo crec que entra l'ambició molt forta en un moment complicat. L'escenari electoral del 2003, que no era l'escenari del 99, no hi havia aquella embranzida del 99. Fins i tot, diguem, el foc amic que trobarem. Fins i tot tota la negociació de l'Estatut, diguem, i la capacitat que té l'oposició de, en alguns moments claus, anar molt més enllà del que políticament seria convenient. Totes aquestes coses són, i sobretot aquesta idea d'ocupar una casa que no és teva. No, o sigui, la Ferrusola, o sigui, en el fons, estava expressant una cosa, potser d'una manera massa bèstia, diguem, però estava expressant una cosa que sí, que el pitjor de tot plegat és que jo tinc la sensació, i amb això em sembla que vaig una mica més enllà, jo tinc la sensació que aquesta idea de la patrimonialització encara és present avui en dia a la política catalana i encara condiciona algunes de les aliances i algunes de les coses que són possibles i de les coses que no són possibles encara a hores d'ara a Catalunya. Ara m'estava recordant d'una conversa que vaig tenir, i perdoneu que citi una conversa meva amb Oriol Junqueras, en públic, evidentment, i va parlar exactament d'aquesta patrimonialització dient hi ha qui no tolera que els fills de les minyones estiguem al capdavant de la presidència de la Generalitat. Compraries això? Compraríeu aquest argument entre Esquerra i Junts? Que Junts no acabi d'acceptar que sigui Esquerra qui presideixi la Generalitat? Us deixaré 5 minuts per rumiar-vos-ho.
Quan parleu d'aquesta patrimonialització, us referiu, Oriol, tu has dit... A mi això em sembla evident, però em sembla evident no només cap a Esquerra, sinó cap a qualsevol altra força política. És a dir, que no tolerar que la presidència l'ostenti una altra força política... Ara, sí que entenc, o almenys jo faig aquesta lectura, de que l'enuig o la irritació encara és més forta en la mesura en què hi ha tota una història, una llarguíssima traïció en la qual Esquerra Republicana històricament havia estat satelitzada per Convergència. Llavors el que no pot ser és que els satèl·lits, el que tu no pots creure és que els satèl·lits en un moment donat tinguin vida pròpia. Però... Però ets un satèl·lit de la mateixa família. Exacte. I aquesta és la diferència. Ahir voy. Sí, sí, per això t'ho he preguntat. Ahir voy. Per això t'he preguntat. O sigui, jo sí. Crec que Esquerra... Ahir voy. A Junts el que li sap greu és perdre la presidència de la Generalitat. Uau, hola, clar, sí, evidentment. Però si és contra Esquerra, és una pèrdua, diguem, assumible. Sí. El que és inassumible, des d'aquesta visió patrimonialista de les institucions i del propi país, és que ho faci una força que està més enllà d'aquesta frontera imaginada que separa la família, el nosaltres, dels altres. I això és el que passa el 2003. Me'n vaig cap a un altre tema, Toni, a menys que tu vulguis rematar aquest. Ja que vull parlar una mica de l'Estatut, Toni. Sí, però ja que som, deixa'm discrepar una mica. Jo no sé si estic d'acord amb això, de que és més assumible que sigui contra Esquerra que contra el PSC o contra qualsevol altre partit, la veritat. Jo no els veig massa contents, els de Junts, pel fet d'haver perdut les eleccions. I jo crec que cap govern li agrada perdre les eleccions, sigui contra el partit A, Z o Y. Una mica la gràcia dels sistemes democràtics actuals, per dir-ho de la manera d'Adam Chavorsky, és que permeten la gestió del conflicte a nivell governamental. Ell té una frase famosa que jo dic sempre a classe, que és que abans ens matàvem amb pistoles i ara ens matem amb paperetes. Per tant, la política és la gestió del conflicte i una de les gràcies és que els partits de l'oposició doncs, no et munten un cop d'estat com perden les eleccions, sinó que intenten guanyar les eleccions per vies democràtiques. L'únic problema aquí és no que hagin perdut que no hagin acceptat la derrota, sinó probablement els tipus d'estratègia que efectuen per tal de tornar a arribar al poder, no? Que a vegades sí que es creua la línia de la decència política tal com veiem avui en dia i, per desgràcia, veurem en el futur molt probablement. De tota manera, Toni, no sé si... Sí, continua. Si realment fossin visions tan alternatives, és a dir, si no hi hagués aquesta proximitat, no ens explicaríem per què porten 10 anys col·laborant, no?, en el mateix projecte. Vull dir que algun tipus de proximitat més gran deu haver-hi, perquè si no... Sí, no, sí, no hi ha tanta... Entenc. Efectivament, hi ha proximitat, però també diguéssim, a Pedro Sánchez l'ha investit Esquerra Republicana. No, o sí, estic encantada. Junts per Catalunya té pactes amb el PSC a la Diputació encantada. De Barcelona, a molts altres llocs, sí. Per tant, aquí el que més que el que hi ha, no hi ha cordons sanitaris, al meu entendre, sinó el que hi ha són diferents visions d'estratègia política i, per tant, diferents pactes en funció de les estratègies dels partits en cada territori i en cada institució. Bueno, algú ha signat cordons sanitaris, papers que deien que hi havia un cordó sanitari, alguns. No tots, alguns. Alguns, sí. Alguns, sí. Vinga, com que aquest és un camí d'anada i tornada present-futur, ara estàvem al present, deixeu-me... futur, no volia dir futur, volia dir passat. Torno al govern de Maragall. Tu, Toni, has parlat d'una frase de la Gemma Ubasart. Es va aconseguir més del que s'ha dit i menys del que volien els seus protagonistes. Parlem una mica de l'Estatut, perquè el Josep Maria Vallès també ho diu, la revisió de l'Estatut era inevitable. El procés de reforma de l'Estatut era la gran ambició de Pasqual Maragall i a la vegada és la seva oda inacabada, ja que tu has al·ludit, no? A més és el seu títol de memòries, era la seva gran ambició i la seva gran frustració. Comença el Toni? Sí, com vulgueu. Sí.
Sí, tot, sí i no. És a dir, evidentment, la reforma de l'Estatut, i això es pot veure en el llibre, és un dels grans puntals de la presidència de Maragall i un dels grans objectius de país estructural doncs, que tenia. En tot cas, també és una mica injust, al meu entendre, atorgar-li només aquest objectiu a la presidència de Maragall, perquè si hom mira els seus discursos i el seu, diguéssim, argumentari polític i ideològic, ell tot sovint parla de moltes altres qüestions. Per exemple, es fa un fart de parlar de l'urbanisme, no? Temàtica que a mi m'encanta, no? O es fa un fart de parlar del progrés econòmic i social, no? Per tant, en certa manera, ens quedem amb aquesta visió de que l'Estatut, doncs, evidentment, va ser molt important i és molt important perquè probablement li adjudiquem doncs, aquesta idea de que per culpa de, o arran de l'Estatut doncs, va passar tot el que va passar. No? En tot cas, efectivament, l'Estatut és una peça puntal del seu govern i no és cap secret a veus doncs, que no va anar tan bé com molts doncs, esperaven en el seu moment. En tot cas, aquí a mi m'ha agradat una frase que el president Maragall diu, que està recollida en aquest fantàstic llibre, que diu: els governants no poden fer de la seva incapacitat una virtut si en perjudica les ambicions i l'horitzó del seu poble. No? I en el fons és aquesta idea de que molta gent pot pensar, vist el que hem vist després, potser no s'hauria d'haver intentat, i això una mica va en contra d'aquesta frase, no? I de que malgrat doncs, que potser no va anar tan bé, doncs és un pas que mereixia la pena doncs, donar. Paula. No, jo crec que sí que valia la pena. Valia la pena. I penso, a més, que en fi, és una proposta que Maragall concep, evidentment, per Catalunya, per Espanya, però que en el fons és una forma també de reinterpretar, i per tant s'aplica aquí, no? Perquè és una forma de reinterpretar allò que alguns li diuen les sobiranies compartides, no? En tot cas, el fet que estem en un món en el qual hi ha la necessitat de cooperar, de que no hi ha, ja no hi ha cap poder, per dir-ho així, que pugui tenir un... Llavors jo crec que allò va ser una idea positiva. La cosa que em pregunto, perquè a vegades em fa pensar en d'altres personatges, no? Em ve al cap, per exemple, el cas d'Altiero Spinelli, no? Que era el teòric de la... No? De l'Europa federal, no? I sempre arribo a la conclusió quan miro el seu personatge de que potser havia arribat massa d'hora. Llavors, no sé si aquesta visió d'una capacitat de reformar l'Estat des d'aquí i de reformar les relacions de Catalunya amb Espanya, però també d'Espanya amb Europa, perquè en el fons allò era una proposta que anava per aquí, no tinc clar de que... o sigui, el que ha fallat fa l'efecte és portar tot el país, diguéssim, en aquest debat, no? A banda del fet de que hi ha elements o processos, diguéssim, més concrets de forces polítiques o situacions que d'alguna manera han instrumentalitzat aquell procés, perquè a ningú, diguéssim, se li escapa de que algunes de les dinàmiques que es van donar tant per part de partits, per dir-ho així, estatals, com de partits catalans, va ser utilitzar aquell debat estatutari com una mena de martell per donar-li el cap a l'altre, no? I això val per com es fa la negociació aquí, per com es fa la negociació amb el Congrés, per qui surt a les fotos o qui no surt a les fotos, per qui pacta... Bueno, això, tot això jo crec que ho va contaminar. Ara, segurament fer una reflexió i intentar modernitzar la forma en la qual les diferents institucions es relacionen entre si i cooperen, jo crec que és una contribució important, però no només per Catalunya, sinó que en general és una reflexió, per dir-ho així, que ens hauríem de fer a més territoris i a més... Oriol, més dimensions. Què diries tu de l'Estatut com a gran projecte de Pasqual Maragall? Jo crec que era coherent. És a dir, i jo estic d'acord amb el professor Vallès en el sentit de l'Estatut era inevitable com a colofó dels canvis. És a dir, teníem un estatut de l'any 79 que responia a una realitat que era la realitat d'un autogovern que encara no existia, i per tant l'estatut del 79 crea d'alguna manera la Generalitat. Bueno, havien passat molts anys i òbviament era necessari. A més s'alineen els planetes d'alguna manera. És a dir, hem de recordar, el desembre del 2003 tenim a José María Aznar a la Moncloa amb majoria absoluta.
I, per tant, la proposta de l'Estatut era una proposta que anava en via morta si el Partit Popular continuava tenint majoria al Congrés. Al març del 4 hi ha una majoria d'esquerres al Congrés, José Luis Rodríguez Zapatero és president del govern, i d'alguna manera jo entenc que el president Maragall entengui que hi ha una majoria d'esquerres progressista al Parlament, hi ha una nova majoria al Congrés, ens entenem, per tant, ara és el moment. Clar, a toro passat és molt fàcil dir es va equivocar, però jo crec, precisament perquè vivíem encara en el món d'ahir, jo crec que Maragall, no sé fins a quin punt va ser conscient, primera, de la capacitat que va tenir Convergència i Unió de sabotejar l'iniciativa estatutària, amb un objectiu molt clar, que l'objectiu era clarament rebentar el govern tripartit, com així ho va fer l'estiu del 6, quan Esquerra va decidir que no donaria suport a l'Estatut i el president els va haver de fer fora del govern. I després jo crec que Maragall tampoc va tenir la puteria de pensar doncs, que el govern socialista d'Espanya doncs igual no estava al mateix carro que el govern de la Generalitat, diguem que no anàvem per la mateixa via. Diguem, la reunió final de pactar l'Estatut, aquella nit a la Moncloa entre Zapatero i Mas, ostres, jo crec que és la prova de que bé, de que no es va acabar, bueno, segurament va mancar puteria o va, no sé... O va calcular malament, les seves aliances, òbviament, o les seves forces. Sí, suposo perquè, no ho sé fins a quin punt, ell creia que era un projecte de país i que, per tant, tothom s'hi sumaria. Bé, doncs no. Diguem, aquí hi va haver, clarament, en el cas de la negociació a Catalunya, és evident, aquí comença una estratègia que encara vivim, o que hem viscut aquests últims anys, que és la d'una Convergència i Unió que fa unes propostes absolutament eixelebrades amb l'objectiu, bàsicament, d'estirar Esquerra de tal manera que la relació entre Esquerra i els altres socis del govern rebentés. És a dir, és aquesta el que se n'ha dit la subhasta a l'alça, que és el que hem viscut durant el procés. Sí, aquí una mica, Oriol, hi ha una qüestió interessant, que és imaginar-se què s'hauria pogut fer diferent per tal de que això funcionés, no? Sí. Que és, de fet, una pregunta potser més útil pel futur que no tant pel passat, no? Al meu entendre, l'Estatut pretenia tres coses. Una d'elles és un canvi d'estat, de model d'estat, en el sentit d'augment del pluralisme nacional, en aquest cas, de l'acceptació del pluralisme nacional. Un segon, que és una federalització de l'Estat, intentar acostar una mica més l'Estat espanyol cap a uns certs models d'estat federal. I després, un augment de la descentralització i un intent de blindar la descentralització existent, no? Quan algú llegeix l'Estatut actual, de fet, la primera cosa que veu és que és molt llarg, no? Que és una cosa molt llarga. Per què? Doncs perquè hi ha precisament un intent d'intentar mantenir un cert nivell competencial doncs, que no s'havia respectat fins al moment. Sí. Aleshores, per ser totalment sincers, i no només ho dic jo, sinó ho diu el llibre i probablement ho compartim la gran majoria de les persones aquí, no ho sé, és que cap d'aquests objectius es va aconseguir, no? Llavors, què ha passat aquí, no? No sé què ha passat a nivell institucional, probablement moltes coses han fallat. El que sí que sé que ha passat, i ho puc dir més perquè ho he estudiat una miqueta més, és que això va tenir un impacte molt important en les preferències polítiques i ideològiques de la ciutadania, i és precisament aquest el motiu que fa que canviï, que hi hagi aquesta transició entre la Catalunya electoral del món d'ahir i la nova Catalunya del món d'avui, que és la que observem avui en dia. De nou, podem fer aquest contrafactual, què hauria passat si, és difícil de saber, però molt probablement estaríem ara en un escenari molt diferent del que vivim. Això sí, absolutament. És veritat, jo crec que és això, hi ha un punt que l'Estatut té tal ambició, en el sentit que tu deies, és a dir, és un intent de transformar no només
les institucions catalanes, sinó a través de l'Estatut, d'alguna manera, condicionar una reforma general de l'Estat a Espanya. I això xoca. Xoca amb unes resistències que no sé fins a quin punt eren previsibles, i això és un dels elements que el fa descarrilar. També és veritat que segurament en algun moment, no ho sé, no ho sabrem mai, però igual el president Maragall va tenir la temptació de dir, escolta, mira, doncs s'ha acabat. Sí, de, fet, ell, no, una de les coses que et diu el llibre, que se n'arrepenteix, no, és no haver fet una proposta més o una iniciativa més valent des del govern, no, perquè tenia aquesta idea d'intentar, no, crear consensos, d'intentar, doncs, fer un equip ampli de diferents visions, que ho va intentar aplicar amb l'Estatut també, i és, de fet, una de les coses que diu que potser això ho hauria pogut fer diferent, i en lloc de posar-se com un més, no, posar-se al davant i encapçalar una miqueta més certs temes. Sí. Clar, vist tot el que ha passat després, Toni, igual ara el govern espanyol estaria encantat de poder donar aquest Estatut i el govern català l'agafaria. Bé, no, tal, no tal sé. És a dir, tu abans plantejaves què hagués passat, sí, el futur, i jo ara me'n anava al passat, no? Si ens col·loquéssim uns anys enrere... Sí, sí, potser això és una mica bola de vidre, però en el fons, quan mirem les enquestes, abans i després, diguéssim, del tripartit, el que observem és que hi ha molta gent a Catalunya que tenia unes preferències latents per el que podríem anomenar més descentralització, més federalisme, tota aquesta nebulosa referida a que la Generalitat gestionés més coses i millor. No? Les dues anaven lligades. No tots eren independentistes, igual que després no tots van canviar cap a l'altra banda, sinó que hi havia dues terceres parts de la gent volien aquesta idea, no? De tenir un autogovern més profund, per dir-ho d'alguna manera. Arran de l'Estatut, aquestes dues terceres parts de persones, una gran part, doncs, fa el salt cap a una altra cosa, no? En tot cas, quan analitzem, no tota, evidentment, una part, quan analitzem les preferències d'aquesta gent, d'aquesta població, en el fons segueixen volent el mateix. Yeah. Sí? És a dir, no han canviat molt més. El que passa és que l'estadi on volen arribar és més lluny. No? Per tant, de nou, això és una ucronia, no? Però què passaria si es donés aquell estatut inicial que es va pactar al Parlament de Catalunya, no el que es va, diguéssim, limitar després, en les preferències dels ciutadans, doncs és un interessant exercici intel·lectual. Al meu entendre, potser és una miqueta massa tard, però no se sap mai, evidentment, perquè una de les coses que sabem és que quan els polítics són capaços d'arribar a certs consensos, no sempre funciona, però a certs consensos, després la ciutadania reacciona adoptant les preferències dels polítics, de les persones que han pactat. De totes maneres, jo no sé si el canvi, diguéssim, en les preferències electorals i sobretot en l'expressió d'aquestes preferències electorals a Catalunya es pot mirar únicament en funció del que passa amb la qüestió de l'Estatut en concret. No? Aquí tenim l'Oriol, que a més ha fet un llibre fantàstic sobre això i segurament es pot explicar coses. No? Però jo crec que referir, perquè això és una temptació i jo estic obsessionada amb les periodizacions, no? Referir a quan empezó todo, al 2010, jo crec que és una cosa que ha anat molt bé i que ha anat molt bé per als mitjans i ens ho hem explicat tot i és una data màgica que ens ho explica tot, però jo potser seria una mica més curosa, perquè és una resposta molt fàcil. I llavors jo crec que, com sempre, s'haurà d'obrir el foc, el focus, el foc no l'obrirem, mai. S'haurà d'obrir el focus i mirar el que passa, diguéssim, arreu, amb canvis, diguéssim, en percepcions i en preferències electorals arreu. S'haurà de posar pel mig, evidentment, l'efecte del crac de 2008, s'haurà de posar pel mig els canvis generacionals, que repeteixo, aquí l'Oriol ens ho pot explicar molt, molt millor. Llavors jo crec que amb el salt, per dir-ho així, que fem instintivament o que ha funcionat molt bé a nivell de debat públic, de que aquella sentència d'alguna manera és el començament de tot, jo aniria una mica més en compte, entre altres coses perquè les consultes comencen abans, però el gruix d'aquesta manera d'expressar un cert descontentament ve després i ve juntament a 10.000 més coses. I si ho analitzem en termes de relat,
En canvi, jo et diria que segons quins arguments o quins topois que es fan servir venen de molt abans, bàsicament de 2003, de quan Convergència perd les eleccions. Llavors, o millor dit, que no aconsegueix fer govern. Llavors, aquesta cosa, no, de si fem tard o fem d'hora i posem com a única frontera el 2010, a mi em sembla una mica reduccionista, però potser... No, evidentment, no tot és multicausal, multicomplex i multifactorial, això és obvi, però el que he expressat no és una opinió meva de Toni Rodon aquí a la sala, sinó que he expressat és una conclusió que la recerca empírica ha arribat en els últims anys. No és la meva opinió com a Toni Rodon. Mm-hmm. Hi ha estudis, per exemple, tres estudis concretament que tinc al cap, que mostren que la crisi econòmica no té cap tipus d'efecte en el canvi de les preferències independentistes o partidàries de la Unitat d'Espanya. Evidentment, no és una confirmació definitiva, perquè la ciència política és una ciència probabilística, que no determinística, i el futur pot dictar alguna cosa. Però a dia d'avui, això és el que sabem. Les preferències territorials comencen a canviar a partir del 2009-2010. Òbviament, ja venen el canvi, es pot dir que ve d'abans, però el xoc, concretament, evidentment no és l'única cosa, però de moment, pel que sabem actualment, a nivell de recerca empírica aplicada, doncs el canvi es produeix a partir d'aquí. Clar, tot, evidentment, no es pot aïllar de manera tan simple, però de moment és el que coneixem. Vinga, estem als últims 10 minuts de conversa. Oriol, vols rematar aquest tema? No, perquè no vull convertir això en una discussió entre politòlegs. Doncs... Tot i que diré que el canvi en les enquestes, el canvi és 9-10, el gran canvi és el 12. I el gran canvi és a la tardor del 12. Per què? Perquè hi ha un partit que canvia estratègicament i si us mireu les enquestes, aquest partit agafa el seu electorat i el transporta a l'independentisme. I això és el que fa. És evident, el 9 i el 10 hi ha, òbviament, perquè el que passa amb l'Estatut és que és una finestra que es tanca. I quan es tanca una finestra, perdoneu, és una porta que es tanca, i quan es tanca una porta la gent obre una finestra. Ara bé, el gran canvi, el clac de l'independentisme és a la tardor del 12 i està protagonitzat pels votants de Convergència i Unió. I jo afegeixo que és després de la primera de l'11, per situar. Val. Sí, el 12 sempre és després de l'11. És lo que tiene, no? Paola, i en aquesta discussió entre politòlegs... Perdoneu, no, després de les generals de l'11, quan el Partit Popular guanya la majoria absoluta, no necessita Convergència al Congrés, el Parlament, Convergència, està lligada de peus i mans al Partit Popular. Val? I de vegades les coses s'expliquen per qüestions molt simples. Diguem, en el moment que tu quedes lligat de peus i mans, saltes. Perdoneu. Bola de vidre, va, que sé que no us agrada gaire, però vull preguntar-vos-ho, ja que hem començat parlant d'aquell govern que cus Pasqual Maragall, aquell tripartit, veurem en un termini de temps curt un nou tripartit a Catalunya? Ja que tantes vegades ho sentim, fins i tot al Parlament l'altre dia, el mateix Joan Canadell ho va dir, li va dir a Pere Aragonès, li va dir, vostè el que està fent és una política autonomista i en realitat està pensant en un nou tripartit. Avui hem vist la imatge de Jéssica Albiach signant els pressupostos. Paola, veurem un nou tripartit? Què veurem vols, un acord? Vols el wishful thinking? O... Eh? Que vols una previsió o vols el que m'agrada? No sé, jo... No, una previsió. Una previsió. Jo crec que sí que veurem cada cop més acords promiscus, per dir-ho així. És a dir, en els últims anys hem estat acostumades que hi havia, diguéssim, blocs o coses que teòricament, diguéssim, no es podien barrejar. Jo crec que veurem cada cop més, en canvi, situacions en les quals dins el Parlament es donaran votacions creuades, és a dir, en què grups votaran de diferents maneres. I m'atreveixo a dir, en clau tripartit, fins i tot ja se n'ha vist algunes que han vist el PSC i Junts plegades. Mm-hmm. És a dir, veurem, jo crec, que més coses. Llavors, aquí jo crec que la gran qüestió és
si s'aconseguirà entre els tres grups, per dir-ho així, progressistes de la cambra, plantejar algun tipus de, diguéssim, de plantejament comú més enllà de les votacions puntuals. El que sí crec que anem cap a una, bueno, amb una barreja més forta. És a dir, hi haurà una certa centralitat del Parlament, perquè el govern, tal i com està plantejat ara avui en dia, està bastant clar, diguéssim, que té una funcionalitat limitada. I per tant, el que sí veurem és que, bueno, votacions de tot tipus. Això. Promiscuïtat, tu has dit. Promiscuïtat. Promiscuïtat política. És bona la promiscuïtat, eh? Oriol, tu creus que és impossible pensar que PSC i Esquerra puguin arribar a un acord per governar? Ara mateix, i sense agafar la bola de vidre, sí. És a dir, hi ha una resistència, que és la idea aquesta que expressava el Joan Canadell. Diguem, el concepte tripartit és utilitzat com una qüestió negativa per limitar, diguem, el marge de maniobra d'algunes formacions polítiques. Bàsicament és una cosa que utilitza Junts contra Esquerra. Ara bé, evidentment, en el futur proper, mitjà, llunyà, veurem un tripartit? Segurament, hi haurà conformacions diferents, aliances diferents, i és possible, perquè té una lògica. El que no veurem mai és un govern... Bueno, mai no es pot dir, però un govern de la CUP, Vox i no sé qui més. Però un govern de les tres forces d'esquerra, sí. Això seria una idea del tripartit. L'altra idea del tripartit és, veurem un nou tripartit, és a dir, un govern que tingui un projecte nou pel país, que proposi un projecte nou pel país, per aquest país que potser sí que necessita un projecte nou, tan nou com el que va representar, el que va proposar el govern Maragall el 2003. Jo aquí ja et diria que no ho sé. Tant de bo. Toni? Aviam, és possible, sí, en aquesta vida política catalana on els camins són inescrutables, sovint tot és possible. És probable també, el que passa que li atorgaria una probabilitat més aviat baixa de que passés. No per preferències de la ciutadania, de fet, abans de venir ho he buscat, i 3 de cada 10 catalans en les últimes eleccions que es va produir, segons l'enquesta del Centre d'Investigacions Sociològiques, tot i que la pregunta és una mica estranya, però bé, això en podem parlar després, volien com a primera preferència una coalició tripartita en el govern de la Generalitat, per sobre de l'actual coalició entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que era 2,5 de cada 10 ho volien. A mi em dona la sensació que no és tant de preferències de la gent que ho vulgui, sinó més dels actors polítics que de moment, per dir-ho d'alguna manera, no estan preparats encara per donar aquest pas. El tripartit, al meu entendre, es va produir també en el inicial, el del 2003, també perquè va venir de sota. I al llarg de molts anys el pacte entre els tres actors, entre els tres partits, ja es va anar produint en la política local, en diputacions, en consells comarcals, i per tant, en certa manera, quan va arribar el moment de fer el pacte a la Generalitat, això va caure per la seva pròpia lògica. No estem en aquest escenari. Per tant, molt probablement, i molt d'acord aquí sí amb els meus companys, és que el que anirem veient, m'imagino, seran pactes aquí i allà, tàcits, que no acords de governs, d'estar tots allà dintre del govern, i sobretot per una altra cosa que ha canviat, que és que sigui veritat o no, actualment el PSC i Esquerra Republicana tenen un electorat frontera i competeixen entre ells. Per tant, evidentment, no vols posar el teu amic, el teu rival electoral en un mateix govern, sobretot perquè sempre es produeix aquella dinàmica del peix gros es menja el petit, no? I per tant, prefereixes, doncs, estar en el govern i tenir el rival, doncs, a l'oposició. Però, de nou, si aquestes preferències de la ciutadania s'acaben traslladant en els polítics, doncs això ho podem veure, sí. Acabem ja. A mi m'agradaria que les últimes intervencions vostres siguin per parlar del... A veure si del Maragall persona, perquè hem parlat molt de les seves polítiques, la política les fan les persones, evidentment, i bé, al llarg del llibre es parla molt de la seva política, potser poc de la persona que ja s'havia fet en un llibre anterior, no?
però Vallès, i el torno a citar, al principi del llibre diu: el que ha molestat de Maragall no han estat les seves actuacions, algunes discutibles, criticables, sinó sobretot les seves intencions estratègiques, intencions massa declarades. Seríeu capaços de dir-me què molestava de Maragall i què agradava també, Oriol? Uf. Quina era la seva... La pregunta... seva virtut? No, perquè hem parlat molt de la seva política, però la política la feia un home, la feia Pasqual Maragall, la feia aquesta persona. Què molestava d'ell i què agradava? Jo crec que molestava el mateix que agradava. És a dir, Pasqual Maragall tenia una capacitat de ajuntar la gent en un projecte i tirar endavant, i això precisament, òbviament, els seus rivals polítics legítimament els hi feia por, perquè certament, és a dir, era l'única persona capaç de batre en aquells anys, com així es va demostrar dues vegades, a Convergència i Unió. Diguem, jo crec que Pasqual Maragall és això. Sí, però dels rivals, però inclús entre els seus. No parava de pensar constantment idees. Això, alguna vegada el Jordi Mercadeu ho explica, no? Que tenia tantes idees, el que se'n deien les maragallades, però que al final eren bones idees, en el fons, tot i que en algun moment algunes semblaven irrealitzables. Lo de les maragallades també forma part d'aquesta caricatura que s'ha volgut fer del personatge i, per extensió, de la seva obra política, sobretot el govern de la Generalitat. Jo crec que aquest és un llibre que bàsicament el que és una reivindicació. Sí. El llibre està ple de... tot això estava molt pensat, no us penseu. Clar. O sigui, perquè constantment hi ha una intenció de rebatre la idea aquesta de que això era un pipote, sí, i que aquí, doncs això, tot, sí, eren maragallades. No, aquí hi ha un projecte darrere de tot això. Toni. Jo crec que, bé, evidentment hi ha un component de la persona, no? Un component personal, doncs, d'una persona que hi ha simpàtic, que doncs, tenia empatia, molts components personals, doncs, positius de cara a la ciutadania. Però també jo crec que Maragall tenia una cosa que tot sovint, doncs, s'uneix en els polítics, dues característiques, que és que no només anunciava coses d'interès general, sinó que les volia fer, aquestes coses d'interès general, no? Que va una mica en línia del que deia abans, aquesta idea de visió estratègica del país, no? Molt sovint en la política, i als politòlegs ens agrada fixar-nos-hi, es redueix molt a les últimes declaracions, el que ha dit aquell, perquè l'altre l'ha contestat i no sé què, que està bé, perquè això és la lògica política, i segurament molts d'aquí, doncs, en sabeu més que jo a l'hora de fer aquestes qüestions, però els països, en el fons, avancen quan hi ha una visió estratègica de cara a llarg termini, no? O a mig termini. I Maragall això ho tenia. I no només ho anunciava, aquestes qüestions d'interès general, sinó que ho feia com una gota malaia, i les volia fer, no? I clar, quan tu tens una visió estructural de país que esmena moltes de les qüestions que formen part, per dir-ho d'alguna manera, de l'estatus quo del moment, doncs evidentment això desperta suspicàcies, molts amics, però també alguns enemics. Sí. Paula? Però jo crec que el que va molestar precisament és una visió, diguéssim, molt elàstica, molt, com diria jo, molt original i també molt ben vista, jo crec, i molt, molt escaient, tot allò que té a veure amb les identitats i concretament amb les identitats nacionals. És a dir, crec que això, en un país com aquest, en què s'ha dit, no?, hi havia hagut un projecte hegemònic d'un nacionalisme, diguéssim, més tradicional, segons com, bueno, va xocar. I el que agradaven moltes coses, jo crec, que aquí s'ha dit la seva capacitat de mirar a llarg termini. Jo puc dir una cosa que m'agradava a mi, perquè jo sí que tinc una anècdota, diguéssim, amb el president Maragall. Jo treballava i treballo en un lloc que es diu el Pavelló de la República, que és la seu del Centre d'Estudis Històrics Internacionals, i durant molt de temps, doncs, vam fer projectes de recuperació de la memòria
històrica, que per altra banda aquesta és una de les vessants també de l'obra de Govern de Maragall, i he treballat amb un atlas de la Guerra Civil i recordo que ens vingués a veure i la impressió que jo vaig tenir molt forta, gairebé epidèrmica, d'un senyor que tenia una autoritas, que no és ben bé una autoritat, sinó d'un prestigi, per dir-ho així, que li venia de saber-se relacionar amb tot bitxo viviente. És a dir, una capacitat d'interlocutar amb gent molt diversa. No? I crec que aquesta és una part de la fascinació que exercia, diguéssim, sobre les persones. O com a mi jo ho recordo d'aquesta manera. No? Molt bé, doncs amb aquestes paraules acabem. Us agraeixo molt, Toni, Paola, moltes Oriol. Ha estat per gràcies. Mi molt interessant escoltar-vos. Maragall i el Govern de la Generalitat, i enhorabona als autors, la Júlia Miralles d'Imperial, Carla Rivera, Gemma Basar i Joan Vicente. Gràcies a vostès per la companyia i per l'atenció. Bona tarda.